Bé, bona tarda. Gràcies, gràcies. Bona tarda i benvinguts en aquest acte de celebració dels 20 anys de Sant Cugat Empresarial. Moltíssimes gràcies en nom de l'entitat per ser aquí, per acompanyar-nos en una celebració tan especial i també per, si no han estat tots, haver-nos acompanyat en almenys algun moment d'història d'aquests 20 anys de Sant Cugat Empresarial. En aquest punt, també, deixeu-me que us presenti la meva sòcia, la meva col·laboradora, la meva copresentadora aquesta nit. Ella és la Gina. Gina, què tal? Bona nit. Hola, Jofre. Bona nit a tothom i moltes gràcies per deixar-me participar d'aquesta celebració. Algú potser et coneix perquè ja has participat en altres actes de Sant Cugat Empresarial, però potser la majoria de gent no sap qui és. Potser valdria més la pena que recordéssim qui ets, Gina. Soc la Gina, l'agent virtual generada amb intel·ligència artificial pel Laboratori d'Innovació de l'empresa GFT de Sant Cugat. Aquesta nit us acompanyaré en la gala de celebració dels 20 anys de Sant Cugat Empresarial, ajudant el Jofre a moderar l'esdeveniment. Així és. Com tot el que fem a Sant Cugat Empresarial, procura tenir un toc de modernor, també fer cerimònies no gaire llargues, més aviat executives, però avui també pensem que és un bon moment per reconèixer la tasca dels nostres socis, els nostres patrocinadors, els nostres amics, les nostres institucions més properes que al llarg d'aquests 20 anys ens han donat suport i també molt especialment els amics que en algun moment o altre ens han acompanyat en aquestes 2 dècades. Oi? Sí, i com a mostra d'això, fa uns minuts hem pogut escoltar el talent que hi ha aquí amb els nostres amics de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, qui, per cert, aquest any celebren el seu 35è aniversari. Enhorabona a l'entitat. Com a mostra, avui hi ha una petita representació de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat que al llarg d'aquesta vetllada ens anirà acompanyant. Interpretaran després 2 peces més. Aquesta primera que heu pogut escoltar com a inici de la gala és Take 5 de Dave Brabeck. Senyores i senyors, amb tots vostès, el president de Sant Cugat Empresarial, Eduard Torres. Bé, bona tarda a tothom. Molt honorable president del Parlament de Catalunya, molt honorables expresidents de la Generalitat, honorable consellera, honorable conseller, il·lustríssims senyors alcaldes, alcaldesses, exalcaldesses, exalcaldes, il·lustríssims regidors, il·lustríssims magistrats i jutges, il·lustríssims diputats i diputades, senadora, il·lustríssima decana del Col·legi d'Advocats de Terrassa i decana del Col·legi de Procuradors de Terrassa, presidents de la Cambra de Comerç de Sabadell i de Terrassa, president de FECOT, secretari general de Foment, delegat de PIMEC del Vallès, representants consulars, representants d'entitats i associacions, companys de la Junta de Sant Cugat Empresarial, patrocinadors, patrocinador principal, Banc de Sabadell, estem al costat vostre, en recordeu-vos, socis i amics de Sant Cugat Empresarial tots, benvinguts, sigueu en aquest acte. Fa 20 anys un grup d'empresaris santcugatencs vàrem compartir la necessitat d'agrupar-nos a fi de posar en comú iniciatives positives per a les empreses amb interessos en el nostre municipi. Vàrem rebre el suport de les institucions imprescindibles en aquells moments per poder tirar endavant el projecte. En aquell moment l'alcalde era en Lluís Recoder, que va creure en la idea que li vam expressar i des d'un principi vam voler tirar endavant aquesta associació que avui ens porta aquí a celebrar aquests 20 anys. Recordo quan vam anar a Brussel·les, més de 100 empresaris entusiastes amb la idea de reivindicar una capitalitat en innovació per Sant Cugat. Potser avui ens la donarien, després en parlarem. Avui ja a la maduresa, més de 150 companyies micros, petites, mitjanes i grans formen part de Sant Cugat Empresarial. Com a entitat lobbista, entesa en el sentit anglosaxó de la paraula, oferim propostes concretes que traslladem als ens competents a fi i efecte que es puguin materialitzar. Defensem el territori i les infraestructures que ens en són comunes, l'eix de la B30, l'eix ferroviari, l'ampliació de l'aeroport, etc.
juntament amb altres institucions germanes com les cambres, Foment, CECOT, PIMEC. Gràcies per haver vingut. Vosaltres també estem sempre al costat d'aquestes institucions germanes. A més, posem en relació els nostres associats i els oferim debats sota el format del Sant Cugat Tribuna. Portem ja més de 100 actes del Tribuna Sant Cugat o Sant Cugat Tribuna amb ponents de reconeguda solvència professional que exposen els seus punts de vista sobre temes d'actualitat. Recordo, a nivell anecdòtic per ser dels últims, que vàrem debatre sobre les polítiques aranzelàries del tram quan encara aquest no era president, o el tema de l'absentisme laboral, que va crear un gran debat, o el de l'habitatge, on es van fer propostes des de Sant Cugat Empresarial amb solucions que avui formen part de l'ideari de molts partits polítics. En un format més tècnic, realitzem esmorzars de treball a través de diferents comissions. Els associats exposen les seves idees que posteriorment es concreten en propostes que seguim fins a assolir el seu objectiu. Col·laborem en grans projectes municipals, com són el Viva Sant Cugat per la innovació tecnològica del nostre municipi. Gràcies, Albert Salaric, per la teva constància i força en aquest projecte tan ambiciós. O la desitjada implantació dels jutjats de Sant Cugat. Josep Maria Vallès, ho hem aconseguit, ara cal materialitzar-ho, ens tens al teu costat, ja ho saps. Per altra banda, no oblidem, des de Sant Cugat Empresarial no ho podem fer i no oblidem la responsabilitat social corporativa que fomentem activament. Us poso un exemple. Abans de l'estiu vam entregar una petita part del nostre pressupost que vam acordar des de fa temps per institucions i associacions benèfiques d'aquest any a la meva estimada Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de Sant Cugat. Tampoc oblidem la jornada inclusiva amb la col·laboració de la Fundació Catalònia. Gràcies als de la Fundació Joana Coromines, també, que va portar a terme aquesta jornada inclusiva. Vull donar també les gràcies a tots els que heu fet possible aquesta fita. No puc deixar de parlar dels meus antecessors en el càrrec. En Frederic Boix, que m'ha fet molta il·lusió tornar-lo a veure, en Joan Franquesa, en Jaume Vives, per haver portat l'associació fins al que és avui. Moltes gràcies, presidents. Tampoc puc oblidar-me de les persones que han estat membres de les successives juntes directives ni dels col·laboradors que ens han ajudat. En Gabriel Moreras, primer gerent, avui ja lamentablement traspassat, la Núria Trabalón, la Idea Ibars i l'actual gerent Concepció Coret, sense la qual aquest acte no hauria estat possible amb la col·laboració també d'en Manel Ferrer. Gràcies a tots. Així que, amb satisfacció, mirem endarrere i ens sentim orgullosos de la feina feta que ens permet afrontar amb optimisme el futur que ja és a tocar. Moltes gràcies a tots i que segueixi la festa. Gràcies. Gràcies. On time. L'havíem amenaçat una mica. Molt bé, molt bé. Doncs bé, continuem amb aquesta gala d'aquests 20 anys, aquestes 2 dècades de Sant Cugat Empresarial aquí al Teatre Auditori M. Vilarassau, on continuem celebrant aquesta activitat empresarial. Disculpa, Jofre, perdona que t'interrompi. Sí? Em comuniquen que ha arribat una cosa per tu, que si us plau la vagis a recollir al camerino. Jo? Perdoneu, això no estava previst. Un segon, Algú sap de què va això? Sí? Això? Sí. Bé, ben bé per mi no és per Sant Cugat Empresarial. Destinatari, Sant Cugat Empresarial. Remitent, Sant Cugat Empresarial. Benvolgut Sant Cugat Empresarial del 2005. Soc el teu jo del 2025, que et parla. I vinc a dir-te que d'aquí 20 anys continuaràs aquí com una entitat ben forta, viva, Per si no vols llegir tota la carta, et deixo aquest arxiu en vídeo per si també la vols veure, que sempre serà més divertit que llegir-la. Un segon. Escolta, em podeu posar això a vídeo?
Benvolgut Sant Cugat Empresarial del 2005. Soc el teu jo del 2025, que et parla. I vinc a dir-te que d'aquí 20 anys continuaràs aquí, com una entitat ben forta, viva, influent i que per davant de tot busca el millor per Sant Cugat i per les seves empreses. Això sí, en aquests 20 anys les veuràs de tots colors. Per començar, aquest 2005 Sant Cugat té 70.000 habitants. El 2025 en tindrà vora 100.000. Al 2005 hi havia poc més de 2.400 empreses i avui n'hi ha quasi 3.200. En aquestes 2 dècades hi ha hagut molts canvis. Mira, sense anar més lluny, entre el 2005 i el 2025, en aquests 20 anys, Sant Cugat ha tingut 5 alcaldes i també ha... Espera, que allà hi ha entre el públic un que està comptant a veure si és així. Sí, 5 alcaldes. Va, ajudem-lo. Lluís Recoder, Mercè Conesa, Carmela Fortuny, Mireia Ingla i Josep Maria Vallès. Sí, Sant Cugat Empresarial del 2005. Aquell noi tan simpàtic que dirigeix el Tot Sant Cugat, ara és l'alcalde. Ja en parlarem un altre dia. De fet, un que el 2005 era alcalde és avui president de la Generalitat. De fet, en aquests 20 anys de canvis, Sant Cugat ha tingut 5 alcaldes, però Catalunya ha tingut 7 presidents. I és... Espera, que no se'n fia del que li dic. Un moment. Sí, 7 presidents. Pasqual Maragall, José Montilla, Artur Mas, Carles Puigdemont, Quim Torra, Pere Aragonès i Salvador Illa. Va, deixeu-me acabar. Sant Cugat Empresarial del 2005. D'aquí 3 anys, el 2008, l'economia viurà una crisi molt important, però el teixit de casa nostra és fort i, com sempre, se'n sortirà. I, en part, serà gràcies a tu, perquè, com sempre, estaràs al costat de les empreses i del teu poble, de la teva ciutat. En aquests 20 anys seràs una veu que et faràs escoltar, que aportaràs idees als reptes i solucions als problemes, perquè sabràs combinar 2 coses: l'agilitat que requereix un entorn com l'empresarial, però també la reflexió necessària per aturar-te un moment i pensar cap a on va l'empresa, cap a on va el teu municipi, cap a on va el teu país i, en definitiva, cap a on va el món en què vivim. Sí, he dit reflexió. El 2017 seràs el responsable de gestionar el Tribuna, el fòrum on 2 cops cada any ens trobem per parlar d'una qüestió concreta. Però també el dinar femení, la nit del soci, els esmorzars empresarials o el Sant Cugat Empresarial reservat. I sí, he dit sota qualsevol circumstància. El 2020, el món es tancarà en si mateix. Literalment, però ni tan sols així t'aturaràs. Seguiràs fent el que millor saps fer. No et rendiràs, no et resignaràs, no t'aturaràs. Estaràs al costat de les empreses, al costat de Sant Cugat i seguiràs endavant, com fins ara. En fi, Sant Cugat Empresarial del 2005, m'ha agradat escriure't, que sàpigues que has deixat una bona empremta, que allò que vas sembrar amb determinació i esperit constructiu ha crescut i ha donat fruits. I d'això en pots donar gràcies als teus socis, a la gent que treballa amb tu i als qui van liderar-ho amb energia. Dóna gràcies, doncs, al Frederic, al Joan, al Jaume i a l'Eduard. I sàpigues que gràcies a Sant Cugat Empresarial, avui Sant Cugat té una veu forta i respectada en el món empresarial, capaç de generar debat, de construir complicitats i de fer ciutat. Encara queden reptes per davant, és clar. Però si una cosa ha quedat clara en aquests 20 anys és que passi el que passi, continuaràs estant allà. Amb visió, amb compromís i amb la voluntat ferma de fer créixer Sant Cugat des del talent i des de l'empenta de les seves empreses. Així que gràcies per començar aquest camí. I endavant, que encara queda molta feina a fer. Ens veiem d'aquí 20 anys. Ens veiem al futur. Vaja. Gina, em sembla que em prendràs la feina. Més que buscar feina, el primer que recomano és començar a veure com la intel·ligència artificial us pot fer la vida més fàcil, tal i com s'està demostrant avui. Sí. No trobes? Sí. No patiu. Els humans sou insubstituïbles, de moment. D'aquí a 20 anys, quan estiguis jubilat, en comptes d'assistir-te com a presentadora, probablement t'assisteixi com a assistent domèstic. Te m'imagines com a robot cuidant-te? Prefereixo no imaginar-m'ho, però... M'estàs dient boomer? No, home, no. Si estàs molt millor ara que fa 20 anys.
efectivament. Ara bé, com pots comprovar, puc anar i venir del futur i t'he de dir que estàs millor ara que d'aquí 20 anys. Sí, també és veritat. Gràcies. Moltes gràcies, Gina. No sé si desconnectar-te de cop. Qui també està molt millor que fa 20 anys és Sant Cugat i qui està molt millor que fa 20 anys és Sant Cugat Empresarial. I també l'Orquestra Simfònica Sant Cugat. I això que tenen 35 anys, no pas 20. I estan com el primer dia. Prova d'això és el que ara podrem escoltar. Una segona peça que ens oferirà aquesta representació de músics de la Simfònica Sant Cugat amb aquesta peça de Bernie's Turn de Bernie Miller. Gràcies i fins la pròxima peça que ens servirà per tancar aquesta gala. Bé, som en aquesta gala de Sant Cugat Empresarial. Hi ha algú que m'ha dit, la Gina va gravada. La Gina no va gravada. Gina, quina hora és? Sí, són 2:15. No pateixis, anem bé de temps. Perfecte.
Doncs, com dèiem, aquests 20 anys de Sant Cugat Empresarial ens serveixen, com bé deia el president, per mirar cap al passat, però també per mirar cap al futur. I per projectar aquesta mirada cap al futur, l'Ajuntament de Sant Cugat i Sant Cugat Empresarial han decidit unificar-ho tot en el projecte VIVA, que és Barcelona Innovation Valley Alliance. L'Aliança per a la Innovació de Sant Cugat del Vallès és un instrument per promoure i enfortir l'emprenedoria i la innovació a la ciutat i la seva àrea d'influència. Mitjançant la col·laboració entre l'Ajuntament, el sector privat, l'àmbit acadèmic i la societat civil, es busca atraure inversions i talent i generar un impacte positiu en la qualitat de vida, en el desenvolupament econòmic i en la sostenibilitat del territori. I Barcelona Innovation Valley Alliance té les sigles de VIVA, aquest projecte VIVA, que és el que ja ha començat a arrencar fa uns mesos i que ja té, de fet, els seus primers integrants. Ara bé, els seus promotors, com he dit, va ser l'Ajuntament de Sant Cugat, són l'Ajuntament de Sant Cugat i Sant Cugat Empresarial. Per això, avui, en aquesta primera presentació més en públic de VIVA, l'Ajuntament i Sant Cugat Empresarial volen atorgar 6 distincions VIVA en 6 categories diferents, que seran a persones o entitats que han destacat en alguns d'aquests àmbits: sostenibilitat, innovació, empresa emergent, ecosistema col·laboratiu, impacte internacional i un 6è reconeixement a tota una trajectòria. Les 6 distincions les lliuraran 3 representants de l'Ajuntament de Sant Cugat i 3 representants de Sant Cugat Empresarial. Per això demanem que pugin a l'escenari el president de Sant Cugat Empresarial, Eduard Torres, la vicepresidenta Sílvia Martí, el vicepresident Lluís Machón i, per part de l'Ajuntament, l'alcalde Josep Maria Vallès, el segon tinent d'alcalde Bernat Picornell i el regidor d'Empresa Albert Salaric. Gràcies. Hola, Sílvia. Molt bé. Comencem amb sostenibilitat. Gina. Aquesta distinció reconeix les organitzacions que han integrat pràctiques de sostenibilitat en el seu model de negoci. Aquest reconeixement el lliurarà el vicepresident de Sant Cugat Empresarial, Lluís Machón, que s'hi vol esperar el guardonat, per ser el centre de dades més sostenible del sud d'Europa. El reconeixement VIVA 2025 és per a Oxygen Data Center. Recull el reconeixement Benjamí Rovira, CEO d'Oxygen Data Center. Gina, seguim amb innovació. El reconeixement Innovació reconeix empreses i projectes que introdueixen solucions tècniques innovadores amb aplicacions reals. Aquest reconeixement el lliurarà Albert Salaric, que és regidor d'Empresa, Innovació i Internacionalització de l'Ajuntament de Sant Cugat. Per ser una empresa pionera en el desenvolupament de tecnologies d'antena fractal que ha aconseguit un impacte global en el món de les telecomunicacions i continua innovant en patents i solucions, el reconeixement VIVA 2025 d'innovació és per l'empresa Fractus. Recull el premi, recull el reconeixement al CEO de Fractus, Jordi Hilario. Anem molt bé de ritme, així m'agrada, àgil. El fet que no els hi deixem parlar també ajuda. No patiu, que tot arribarà. Tercer reconeixement VIVA de la nit. Empresa emergent, Gina. D'aquesta manera, es reconeixen empreses emergents consolidades en mercats nacionals o internacionals i amb un alt potencial de creixement.
El Viva 2025 emergent, que el lliurarà Sílvia Martí, vicepresidenta de Sant Cugat Empresarial, és per una startup educativa que ha revolucionat l'ensenyament de les matemàtiques amb una metodologia innovadora i que ja té presència internacional, perquè 2 i 2 fan 4, el Viva 2025 és per a Innovamat. Recullen el reconeixement Isaac Sayol Piedra, cofundador i director de producte, i Laura Morera Úbeda, autora principal de continguts i seqüència. Felicitats, moltes felicitats. Vinga, Gina, quart premi. Seguim amb ecosistema col·laboratiu. Aquest reconeixement distingeix les empreses que han fomentat sinergies i impulsat projectes col·laboratius dins l'ecosistema d'innovació de Sant Cugat. Aquest reconeixement el donarà Bernat Picornell, segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament i responsable de drets, dinamització de la ciutat, comerç i seguretat. Per la seva aposta per la mobilitat sostenible i la seva col·laboració amb altres agents de l'ecosistema local per impulsar projectes compartits, el reconeixement Viva 2025 a l'ecosistema col·laboratiu és per Bike Logic. Molt bé, doncs, recta final d'aquests reconeixements Viva 2025, en queden 2, Innovamat, en queden 2 d'aquestes distincions. Ara lliurarem el reconeixement Impacte Internacional. Impacte Internacional reconeix empreses que han expandit amb èxit la seva activitat a l'exterior, esdevenint referents internacionals en el seu camp, així com empreses d'impacte global que han decidit triar Sant Cugat per establir-se. Ara li demanem al president de Sant Cugat Empresarial, Eduard Torres, que lliuri aquesta distinció. En reconeixement per ser una multinacional tecnològica amb un dels seus principals centres mundials a Sant Cugat, clau per a la impressió 3D i la innovació en impressió digital i, per tant, haver situat Sant Cugat al mapa mundial de la innovació tecnològica, no puc donar més pistes, el Viva 2025 Impacte Internacional és per a HP. Recull el reconeixement Daniel Martínez, president de la Divisió d'Impressió i Gran Format i director del Centre HP a Sant Cugat. Molt bé, i acabarem aquesta primera edició de reconeixements Viva, la primera de moltes, esperem, amb una distinció molt especial, la menció a la trajectòria i que lliurarà l'alcalde de Sant Cugat, Josep Maria Vallès. Aquesta menció especial reconeix el lideratge i la trajectòria de persones o organitzacions que han contribuït de manera significativa a la innovació, la recerca i el desenvolupament econòmic empresarial. En aquesta ocasió, sempre podrà dir que és la primera persona en rebre la menció especial a tota una trajectòria lliurat per Viva. En aquesta primera ocasió, en aquest 2025, la menció és per una persona que amb la seva contribució ha estat decisiva al creixement del grup Catalana Occident, el seu impacte en l'economia catalana i espanyola, el seu compromís amb la societat i la seva trajectòria empresarial exemplar. La menció Viva especial a tota una trajectòria és per Josep Maria Serra Ferrer, president de Grup Catalana Occident.
I vostè sí, senyor Serra i Ferrer, en nom de tots 6 distingits, vostè sí que pot fer un discurs. Discurs breu, no us preocupeu. Quan es diu discurs breu vol dir que és llarg, però el meu serà breu. Autoritats, senyores i senyors, jo crec que parlo en nom de tots els guardonats per demostrar l'agraïment per aquests premis tan significatius. El meu cas concret, que et donin un premi a la teva trajectòria empresarial, té una cosa molt positiva, però també té alguna cosa negativa. Això vol dir que jo tinc molts anys, però he treballat molts anys i estic molt content de la meva trajectòria i el que hem aconseguit amb el nostre grup. I després també dir que nosaltres estem aquí a Sant Cugat des de l'any 1971, o sigui, ja fa 54 o 55 anys que estem aquí a Sant Cugat. I aquesta va ser una decisió del meu pare. El meu pare volia crear una empresa, fer créixer una empresa, on deia ell que era el centre de gravetat de Catalunya. I on és el centre de gravetat de Catalunya? Té que ser una ciutat innovadora, que estigui a prop de Barcelona i molt ben comunicada amb la resta de Catalunya. I el meu pare va dir, clar, això té que ser Sant Cugat. I efectivament, aquí vam venir i aquí hem estat més de 50 anys i moltes gràcies a tots per la vostra contribució. Gràcies a vosaltres. Ara, en nom de l'Ajuntament de Sant Cugat, ens adreçarà unes paraules l'alcalde de Sant Cugat, Josep Maria Vallès. Bé, molt bona tarda a tothom. President de Seguretat Empresarial, Eduard Torres, expresidents, o pas presidents, que us dieu vosaltres, crec. Frederic Boix, content de tornar-te a veure aquí a Sant Cugat. Joan Franquesa, Jaume Vives, president del Parlament de Catalunya, conseller d'Empresa, consellera, expresidents de la Generalitat, Artur Mas, José Montilla, exalcaldes de Sant Cugat, regidor d'Empresa, regidors i regidores de Sant Cugat, regidors de Barcelona, regidors de ciutat veïnes de la nostra ciutat, empresàries i empresaris, amigues i amics, molt bona tarda a tothom. Avui estem de festa, celebrem aquests 20 anys de Sant Cugat Empresarial i vull començar donant les gràcies al talent local que està passant per aquest escenari. Em refereixo als músics de la nostra sinfònica, em refereixo al periodista Jofre Llombard i em refereixo també a la Gina. Tots tres, talent local, gràcies per contribuir a aquesta festa amb la vostra participació. Sempre dic que l'Ajuntament, i és cert, va de la mà, de bracet, de les empreses, del sector empresarial de la nostra ciutat. Si les empreses van bé, Sant Cugat va bé. I això no és fruit de la casualitat. Són anys de constància, de visió, compromís i inversió en aquest ecosistema que hem anat construint amb el pas dels anys amb la col·laboració público-privada. I posaré alguns petits exemples. Als anys 90, primers dels 90, l'alcalde Joan Emery, que avui no ens pot acompanyar, va crear la primera mostra de comerç, indústria i serveis Sant Cugat Actiu de Sant Cugat, que va durar 10 o 12 edicions i que va ser un gran aparador de la nostra ciutat. Anys després, també des de l'Ajuntament, l'alcalde Lluís Recoder, el 2003, amb l'equip de promoció econòmica de l'Ajuntament de Sant Cugat, va crear el Fòrum Empresarial Sant Cugat Tribuna, per donar a conèixer, evidentment, el teixit empresarial i perquè les empreses també es coneguessin entre elles. Encara recordo, de fet, com si fos ara, el primer ponent d'aquest Sant Cugat Tribuna, que va ser el president Jordi Pujol, a la Masia Can Rosàs de Valldoreix, i ho recordo bé perquè les paraules que va dir les podria dir avui novament. Catalunya continua patint un dèficit fiscal estructural amb l'estat espanyol i Catalunya continua amb mancances d'infraestructures rellevants pel nostre territori. Tal qual, 20 anys, 22 anys després. Doncs aquell fòrum Sant Cugat Tribuna va ser la llavor, perquè 2 anys després, el 2005, es creés l'Associació Sant Cugat Empresarial amb el Frederic Boix com a primer president i amb l'amic Biel Moreres, que malauradament es va deixar al desembre de l'any passat. Posteriorment, Sant Cugat Empresarial va agafar el relleu a l'Ajuntament i va començar a liderar l'organització d'aquest fòrum, que el va canviar de nom, en lloc de Sant Cugat Tribuna, ara es diu Tribuna Sant Cugat, amb el suport sempre
de l'Ajuntament de Sant Cugat. I un dels escenaris, durant diverses ocasions d'aquest fòrum, perquè inicialment era en format dinar, era aquest mateix escenari. Us imagineu? 350 persones dinant asseguts en taules rodones i després la ponència. Realment era espectacular. Recordo també, i ho he de dir, la implicació de la premsa local en aquella iniciativa privada, inicialment amb aquella revista en paper B30 que no existeix i posteriorment en Via Empresa, dos projectes privats de l'editor Ramon Grau, que avui també ens acompanya, i del qual vaig tenir l'oportunitat de participar. De fet, en el vídeo s'ha vist un Josep Maria Vallès més jovenet moderant alguns d'aquests debats empresarials, representant aquests mitjans de comunicació. Avui són molts més els mitjans de comunicació i també, evidentment, els patrocinadors que donen suport a aquest gran fòrum empresarial i especialment voldria destacar el Banc Sabadell, que és el patrocinador principal, i vull aprofitar una vegada més per dir públicament que volem que el Banc Sabadell continuï sent Banc Sabadell. I no només això, sinó que no deixi de ser el Banc Sabadell a la nostra ciutat. En nom de la ciutat de Sant Cugat, el meu sincer agraïment, reconeixement a totes les persones, juntes, presidents, gerents, empreses que han participat i que han contribuït a fer possible que Sant Cugat Empresarial arribi fins aquí i el que continuarà, i també tots els alcaldes i alcaldesses que jo heu donat suport. Avui, 20 anys després, empresa i ajuntament continuem treballant plegats i molt. L'any passat vam satisfer, com bé deies, una demanda històrica del sector empresarial. Sant Cugat va passar a tenir partit judicial propi, una eina imprescindible per acabar tenir els jutjats d'instrucció de primera instància que a dia d'avui encara no tenim. Som una de les dues ciutats de l'estat espanyol de prop de 100.000 habitants que encara no tenim el jutjat d'instrucció de primera instància, però estic segur que la Generalitat ens ajudarà a fer-ho possible. L'any 2024 també vam signar l'Aliança per la Innovació, el VIVA, Ajuntament de Sant Cugat, de la mà de Sant Cugat Empresarial, amb altres empreses, amb prop de 35 empreses inicialment, amb universitats, centres de recerca i també altres administracions públiques han fet possible aquesta gran aliança amb diferents objectius ben clars. Jo diria dos, per resumir-ho. El de produir, retenir i atraure talent. De fet, la setmana passada ens vam donar unes dades, són dades molt fresques, del índex de talent brut de Sant Cugat, que està al voltant del 75%. I la mitjana de catalana és el 58%. Per tant, tenim molt talent a la nostra ciutat i encara en volem més. Un segon objectiu de l'Aliança és, evidentment, promoure i avançar en la innovació. I mireu si som atrevits a Sant Cugat, que amb el VIVA, de la mà amb els empresaris de Sant Cugat, hem presentat la candidatura per ser capital europea de la innovació. Som l'única ciutat de Catalunya que ha presentat aquesta candidatura. Ara, al novembre, ens diran si passem al tall, si arribem a la semifinal, però passi el que passi, Sant Cugat hi ha guanyat, perquè aquesta empresa, aquesta feina que han fet conjuntament, empresa i ajuntament, això ja no té aturador. Després veurem justament un vídeo de la candidatura que hem presentat per aconseguir aquesta capitalitat. Reconèixer aquests 20 anys a Sant Cugat Empresarial també crec que és reconèixer, és de justícia, la feina que fan les més de 3.000 empreses que tenim a la nostra ciutat. Per tant, felicitar-vos a totes i cadascuna de vosaltres i especialment a tots aquells que heu pujat aquí a l'escenari a recollir aquest reconeixement, aquest Premi Viva. I permeteu-me unes breus paraules per Josep Maria Serra, i en aquest cas a qui representa, a Occident. Perquè, com bé ho ha dit en Josep Maria, aquesta empresa, el seu pare, en Jesús Serra Santamans, va apostar per Sant Cugat l'any 71, fa 54 anys això, i aquí són i estan fent obres d'ampliació i remodelació de la seu perquè s'ha quedat, imagino, petita. Però no només estan a Sant Cugat des de fa 54 anys, sinó que aposten per la cultura i pel patrimoni històric de Sant Cugat, i això és molt important. Als anys 90, 92, 93, es va restaurar tot el claustre del monestir de Sant Cugat del Vallès, que si no l'heu vist mai, us convido a anar-lo a veure, i va fer una aportació als anys 90, a primers dels 90, de més de 200 milions de les antigues pessetes. Eren molts diners, això. Més de 200 milions de pessetes, i no només això, sinó que durant tots aquests anys, i encara avui, continua patrocinant l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat, la nostra simfònica, la del Josep, la Flora i la de tots nosaltres, i també aquest gran teatre auditori Emma Vilarassau de Sant Cugat. Per tant, una gran aposta de la família Serra, de la família d'Occident. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. I acabo,
amb el president, perquè toca felicitar-te. Jo crec que ho he fet ja en diverses ocasions, però sí que és cert que avui, en nom de la ciutat de Sant Cugat, és tot un honor lliurar-te una placa commemorativa. Estic convençut que no oblidareu aquest acte, però per si de cas. Aquesta placa que diu així, Eduard. Diu: a Sant Cugat Empresarial, com a reconeixement i agraïment a la vostra valuosa aportació en l'àmbit empresarial a la ciutat durant aquests 20 anys, per impulsar projectes que generen i vetllen sempre per la projecció del món empresarial, per generar talent, innovació i emprenedoria, buscant l'excel·lència empresarial a Sant Cugat del Vallès, la vostra ciutat. Per molts anys. Gràcies, o per aquí, per on vulgueu, Baixeu, ara us vindran a recollir. Gràcies, president de Sant Cugat Empresarial, i gràcies, alcalde de Sant Cugat, Josep Maria Vallès. Hem parlat d'aquest Barcelona Innovation Valley Alliance i d'aquesta candidatura per ser alguna cosa més al llarg del 2026. Per saber més d'aquesta candidatura i de quins són els valors que ha presentat Sant Cugat per arribar-hi, us deixem amb aquest vídeo. Efectivament, teniu més informació a viva.cat, la primera B alta, perquè viva, igual amb les dues B baixes, va a un altre lloc que no cal. Viva.cat. Encarem ja la recta final d'aquesta gala. Demanem la presència a l'escenari perquè ens pugui fer un discurs l'honorable conseller d'Empresa i Treball, Miquel Samper. Bona nit a totes i a tots. President, molt honorable president del Parlament, alcalde i exalcaldes, president Mas, president Montilla, regidores, regidors de Sant Cugat, regidores, regidors
de Barcelona, president de CECOT, president de la Cambra de Terrassa, president de la Cambra de Sabadell, presidenta degana del Col·legi d'Advocats de Terrassa, degana també del Col·legi de Procuradors de Terrassa, empresàries, empresaris que ens acompanyeu i de forma molt especial, president Eduard Torres, tots els presidents que han estat a Sant Cugat Empresarial. En primer lloc, 3 felicitacions. Una primera al president per aquests 20 anys, una segona molt important també pels 35 anys a l'Orquestra Filharmònica de Sant Cugat i una tercera i molt important per tots els empresaris de Sant Cugat i de la zona a la qual teniu influència. Mireu, crec que és important que fem un petit repàs de l'evolució que ha tingut Sant Cugat en aquests 20 anys i poder una mica més. Però ara, quan el senyor Josep Maria Ferrer ens deia que des de l'any 74, des de l'any 71, estava aquí Catalana d'Occident, et venia la idea d'imaginar com era Sant Cugat en aquella època, una Sant Cugat molt més industrial que ara, una Sant Cugat que no tenia en aquell moment aquesta capacitat que ha mostrat el vídeo de generar empresa disruptiva, startups, recerca, desenvolupament, una Sant Cugat que no tenia la capacitat i la fortalesa que teniu a dia d'avui, per exemple, en biotecnologia o amb el sector farma. Una Sant Cugat que s'ha transformat en una autèntica barbaritat. Permeteu-me que us feliciti també, he dit 3 coses, us haig de felicitar per una quarta. Vaig tenir l'honor de treballar quan era el degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa amb l'alcalde Recoder per aquesta reivindicació de deixar enrere uns jutjats de pau per una ciutat que en aquell moment ja tenia més de 70.000 habitants, que sabíem, com s'ha dit també abans, que l'any 25 tindria quasi bé 100.000 i era senzillament una autèntica injustícia que tots els ciutadans, empresaris i no empresaris de Sant Cugat, s'haguessin de desplaçar als jutjats de Rubí per a qualsevol gestió. Per tant, que s'hagi aconseguit, com deia ara l'alcalde, tenir jutjats de primera instància i instrucció és senzillament un cas d'autèntica justícia i per tant us felicito a tots per haver aconseguit aquesta fita que és senzillament imprescindible per a vosaltres. Mireu, Sant Cugat, com ha dit el senyor Josep Maria Ferrer, el seu pare va veure, va anticipar la jugada de que havia d'estar ubicat la seva empresa al costat de Barcelona en una ciutat disruptiva i innovadora. I això és el que sou. L'últim vídeo que heu exposat ho deixa no clar, ho deixa claríssim, però és que és la realitat del pes que té a dia d'avui Sant Cugat en el món de l'empresa i en el món de l'economia de Catalunya. I com a tal ha de seguir. Com a tal ha de seguir en un món en el qual, si em permeten, considerem que han d'haver-hi 5 eixos que marquin aquesta evolució de l'empresa a tota Catalunya. Jo avui estic a representació de Catalunya, no de Sant Cugat, per tant parlo en nom de Catalunya, 5 eixos per afrontar uns reptes en un moment terriblement complicat. Estem vivint una situació geopolítica marcada per una guerra arancelària des de fa quasi bé un any, marcada per 2 guerres amb efectes terribles a nivells de persones, però també a nivells econòmic i tantes altres guerres de les quals no es parla. Els 5 eixos que pensem que han de gravitar els avenços del món de l'empresa, del món de l'economia, si em permeten els hi passaré a dir. El primer, l'adaptació, amb 2 particularitats. Una primera, l'adaptació a uns canvis que ja són dia a dia. Acostumo a posar l'exemple de que si vostès haguessin o els hi haguessin dit fa 4 setmanes que se sentarien en una taula a negociar Xina i Estats Units per parlar de TikTok, segurament no s'ho haguessin cregut. I això va passar. D'acord? Per tant, canvis que passen dia a dia, els canvis que abans es podien programar o ens podíem anticipar el seu resultat, a dia d'avui es produeixen en qüestió d'hores. Segona adaptació, una adaptació del món laboral, i això ja els afecta a tots vostès. És evident que Catalunya ha fet una aposta pel talent. Vull posar a sobre la taula la gran tasca que va fer en el seu moment el conseller d'Economia Mas-Colell amb una aposta claríssima per tot el que era la recerca, el desenvolupament, apostar pel talent que tant resultat ens ha donat. Segurament una part del vídeo que hem pogut veure que expressava la riquesa de Sant Cugat
aquest nivell, a nivell de recerca, a nivell d'innovació, té molt a veure amb aquella decisió política d'aquell moment. I aquesta aposta pel talent ha donat que puguem dir que de les 3 franges de la cadena productiva, la que està davant de tot, la que està amunt de tot, el talent universitari, sigui realment de primera línia. Tenim grans enginyers, tenim grans doctors, arquitectes, advocats, economistes, però és bo que posem sobre la taula que també ens hem d'adaptar perquè la segona capa, la tècnica, tingui el mateix nivell d'excel·lència que té la de dalt de tot. Els països que creixen econòmicament com cal són aquells que tenen una mà d'obra qualificada, una part tècnica al mig molt qualificada i una part a dalt de tot també molt qualificada. Per tant, crec que hem de fer una adaptació ràpida si volem realment créixer i ser el que estem sent a dia d'avui, i ara us en parlaré, un motor econòmic, doncs hem de fer aquesta aposta per desdoblar el talent no només amb la part ben alta de tota la cadena productiva, sinó també a la part mitja. Una segona qüestió, vostès en són experts a Sant Cugat, la digitalització. Permeti-me que els recordi que avui en dia no és que sigui un valor afegit el qui ho té, és senzillament imprescindible. O es té o no es pot ser una bona empresa. I una dada que crec que és important que compartim. El sector de les noves tecnologies a Catalunya l'any 24 ha crescut amb més de 20.000 treballadors. És a dir, Catalunya va ser capaç de generar 20.000 llocs de treball en el món de les noves tecnologies, per tant, llocs de treball d'alt valor afegit, i aquest és el sector de les noves tecnologies íntimament relacionat amb la digitalització. És molt important, 20.000 treballadors a Catalunya, és molt, és poc. Els hi poso un exemple comparatiu. L'empresa més gran de Catalunya és SEAT. Té uns 13-14.000 treballadors directes. Per tant, el sector de les noves tecnologies ha generat quasi bé 2 SEATs en un any, l'any 24. Digitalització, noves tecnologies. Tercer element imprescindible, la internacionalització. Algú dirà, això es diu ara que tenim els problemes que tenim amb l'administració Trump. No és veritat. Aquí ens acompanya el director d'Acció. Acció va complir 40 anys ara, com moltes entitats, instruments de la Generalitat que van néixer precisament a l'any 85, i Acció ha fet una feina increïble en ares de buscar aquesta internacionalització de les nostres empreses, no d'ara, sinó des de sempre. És veritat que ara estem intentant potenciar-ho encara molt més. 4.300 milions d'euros es veuen afectats en 3.200 empreses que suposen un 4,3% de les nostres exportacions als Estats Units. I això no és menor. Però, no sent menor, hem de tenir molt clar que ho hem de convertir el que és inicialment una amenaça en una oportunitat. I, per tant, diversificar i ser capaços de mirar d'altres mercats, com ja s'està fent. Com ja s'està fent des de fa temps. Els mercats asiàtics, Indonèsia, Singapur, Xina, Japó, Índia, un país que ja s'ha consolidat com la primera potència demogràfica del món, i oportunitats com la que ens venen ara, per exemple, amb el Mercosur, un Mercosur que aglutina 700 milions d'habitants i un 25% pràcticament del PIB mundial. Per tant, també una nova oportunitat pel món de l'empresa, pel món de l'economia, pel món de Sant Cugat, que segurament sabrem aprofitar. Una altra qüestió importantíssima. Abans ho deia, Sant Cugat fa 20 anys i una mica més era una Sant Cugat més industrial que ara. Però Catalunya s'ha de reindustrialitzar, o industrialitzar, diguin vostès com vulguin, perquè està acreditat, està demostrat que en moments de crisi els sectors que més tenen capacitat de resistir aquestes crisis, per tant, que projecten major resiliència cara als fluxos negatius de l'economia, és precisament la indústria. I nosaltres volem, des del Govern de la Generalitat, com s'ha anat fent d'altra banda per altres governs que ens han precedit, doncs impulsar aquesta indústria catalana, de la qual, a més, podem dir perfectament que en som uns experts, en moltíssims sectors, metal·lúrgia, siderúrgica, textil, i ara afegeixo el que els deia al principi de les noves tecnologies, que també és indústria, i aquí Sant Cugat té molt a dir.
I aquí Sant Cugat té absolutament molt a dir. És indústria, per exemple, generar xips o semiconductors, que són imprescindibles si realment volem ser estratègicament autònoms a dia d'avui, cosa que és imprescindible. Hem vist que no podem dependre de cap mercat, de cap, no em vull dir cap en concret. Catalunya, Espanya, Europa ha de ser el més autònoma possible perquè dependre d'altres mercats no va bé, no és una bona idea. I per tant, si som capaços de generar aquesta indústria 4.0 o si m'apuren 5.0, hem de fer-ho, perquè hem d'aconseguir que tinguem absolutament el màxim de coses necessàries per poder tirar endavant la nostra vida amb el màxim de dignitat. I estic pensant, com els deia, en xips, en semiconductors o, per exemple, en intel·ligència artificial, un exemple dels quals és la Gina, que ens ha acompanyat, que ens està acompanyant durant tot el dia d'avui. I una darrera cosa que els voldria comentar, el 5è punt, la descarbonització. Una altra qüestió com la digitalització, o s'és o no s'està, no és que es triomfi més o menys. Davant de, per exemple, la normativa europea que ens indica que a partir de l'any 2035, de moment si no hi ha cap canvi, no podrem adquirir cap vehicle que sigui de combustió fòssil i per tant haurem d'apostar per les tecnologies bé híbrides, bé elèctriques 100%. I sobretot per la normativa europea que ens diu, ens comenta que a l'any 2050 la petjada haurà de ser neutra absolutament en tots els terrenys econòmics i personals i particulars, ens obliga a pensar realment que hem d'anar per aquesta línia. S'han augmentat les vendes en els darrers mesos de vehicles elèctrics a Catalunya. De fet, s'han esgotat les comandes de peticions del Pla Moves, un Pla Moves que sempre arribava tard, Els explico jo personalment que tinc un cotxe elèctric des de fa 3 anys i mig i encara no he rebut els diners que havia de rebre a títol personal. Per tant, això s'ha de millorar i en aquesta segona tongada les ajudes per fomentar aquesta compra de vehicles han d'arribar més ràpid, perquè s'ha de democratitzar la compra del vehicle elèctric. El vehicle elèctric l'ha de poder comprar aquell que es pot gastar 40, 30, 50, 70 i 15.000 euros també a la compra d'un vehicle. I després una altra qüestió que va molt més enllà, com per exemple els plans com el pla de l'hidrogen de la vall de l'hidrogen de Tarragona, amb un intent evident i clar de deixar ben clar que anem fins i tot en les indústries com la petroquímica, que poden ser més contaminants, amb un compromís ferm perquè això deixi de ser així. I permetin-me que els digui una altra cosa. En un moment complicat com està sent aquest any, amb la irrupció de la política aranzelària del senyor Donald Trump, no van tan malament les coses. El primer trimestre a nivell d'exportacions, faig un parèntesi, vostès saben que veníem de 2 anys que superava a Catalunya el nivell d'exportacions per sobre de 100.000 milions d'euros. Quan va sorgir la política, quan va guanyar les eleccions el senyor Trump, tots vam pensar que aquest any probablement no arribaríem a aquest nivell. Els haig de dir que el primer trimestre va ser molt positiu en la mesura en què les empreses van forçar la màquina exportadora sabent que després vindrien uns aranzels que no serien tan positius. Per tant, el primer trimestre va ser molt positiu, el segon ja va ser negatiu, però els haig de dir que el mes de juliol, del qual hem tingut les dades recentment, ens manté amb un creixement global de gener a juliol de l'1,1%. Per tant, si en els mesos que van d'agost fins a desembre seguíssim amb la mateixa proporció, podríem arribar a superar de nou per tercer any consecutiu els 100.000 milions d'euros d'exportacions i seguir amb el 26% d'exportacions que suposa Catalunya dins de l'estat espanyol. Pretenem, i ho estem dient per activa i per passiva, que necessitem més empreses exportadores. Volem que n'hi hagin d'aquí a l'any 2030, com a mínim 2.000 més, d'empreses que es plantegin exportar i que diguin als seus equips de màrqueting, als seus equips comercials, que tinguin la capacitat d'arribar a tots els mercats possibles. Aquella frase, aquell dit de que hem de posar els ous ja no al mateix cistell, sinó al màxim número de cistells, cobra ara un sentit que és imprescindible perquè l'economia de les nostres empreses funcioni bé. Jo tinc l'esperança que això serà així, perquè l'instrument que considerem que s'ha de fer servir perquè això pugui reeixir no és cap altre que el de la col·laboració públic-privada.
i ho dic i ho reitero, el de la col·laboració públic-privada. Aquí ens acompanya el president de CECOT, els presidents de la Cambra de Terrassa, de Sabadell, el president de Catalunya, perdó, de Sant Cugat Empresarial, regidors i diputats que es dediquen al tema de l'empresa i l'economia, i crec que és bo que es digui que l'ajuda que hi ha a nivell de coneixement entre aquestes entitats que he mencionat i nosaltres és positiva, però és que és imprescindible. Per tant, col·laboració públic-privada. Quan ha dit el president Eduard en la seva intervenció, nosaltres som lobby com a entès des de la forma anglosaxona, jo he pensat que aquesta forma de fer política, aquesta forma de fer economia, aquesta forma de fer empresa per part de Sant Cugat Empresarial no és que sigui necessària, és senzillament imprescindible. Moltíssimes gràcies. Gràcies, conseller Samper, per aquestes paraules. Gina, quantes vegades has presentat a un president del Parlament de Catalunya? La veritat és que cap. Però sí que he parlat amb algun príncep europeu. La veritat és que cap. Però sí que he... Se t'ha fet llarg el discurs, potser? No. No sé si pots aprendre dels humans i dir que el tracte protocolari que s'ha de fer servir per quan presentes un president del Parlament de Catalunya és el de molt honorable. Aviam si et surt. Som-hi, posem-ho en pràctica. A continuació, amb tots vostès, rebem el molt honorable president del Parlament de Catalunya, Josep Rull. Som-hi. El que no sé, president, és si alguna vegada a vostè l'ha presentat un assistent virtual d'intel·ligència artificial. Endavant. Però l'assistent semblava ventríloque, perquè això que no mogués els llavis he pensat mal estruc, això, que a l'hora de presentar-te... Però al final ha sortit, no sabem com, però ha sortit. Senyor Eduard Torres, president de Sant Cugat Empresarial, il·lustríssim senyor Josep Maria Vallès, alcalde de Sant Cugat, honorable senyor Miquel Samper, conseller d'Empresa i Treball, honorable senyora Eva Menor, consellera d'Igualtat i Feminisme, regidors de l'Ajuntament de Sant Cugat, Junta Directiva de Sant Cugat Empresarial, diputats, diputades, exalcaldes i alcaldesses de Sant Cugat, conseller Jordi Turull, president Mas, president Montilla, santcugatencs i santcugatenques, és un honor extraordinari d'avui ser aquí compartint aquest acte que està amarat de la força d'uns intangibles que són poderosíssims, que és la visió, la confiança, la determinació, la capacitat d'entendre, i m'adreço a l'amic i també conseller Damià Calvet, quines són les palanques que mouen el món. I de fet, Sant Cugat Empresarial en el seu moment va ser capaç de confegir-se, de crear-se des d'aquesta perspectiva, des d'aquesta visió, d'anticipar-se, però no anticipar-se tancats, com a Sant Cugat, com a Vallès, com a Catalunya, sinó d'entendre exactament què és el que estava passant en el món. I això és absolutament determinant. Avui, en aquest acte, el que hi ha és un doll d'autoestima col·lectiva, perquè aquests intangibles són absolutament fonamentals. Sense autoestima és impossible d'avançar. De fet, sense autoestima i projecte, Catalunya no hagués estat el que és avui. Una nació que està en molt bones condicions per fer un nou salt endavant en termes de prosperitat, en termes de benestar, en termes de cohesió social. Deixin-me que comparteixi amb vostès. Hi ha un home que m'estimo molt, Toni Abat, i que sempre diu back to basics. De tant en tant és bo de tornar una altra vegada en els bàsics. De fet, les dues cambres de comerç, Sabadell i Terrassa,
també saludo els seus presidents, ho han tingut molt, molt clar. Però deixin-me explicar-los una anècdota de quan jo vaig tenir el privilegi de ser regidor a Terrassa. Terrassa està agermanada amb un municipi de Suècia que es diu Örebro. Va costar bastant pronunciar Örebro d'aquesta manera, Örebro. I recordo el dia que ens vam agermanar, l'alcalde, sembla que era alcalde d'Örebro, o va ser la primera tinent d'alcalde, va fer una intervenció d'aquelles inspiradores. Back to basics, allò més bàsic, allò més senzill que Sant Cugat ha estat capaç d'entendre i projectar. Ell el que deia és, els països que avancen són països que tenen gent ben formada, són països que tenen gent amb molt bona actitud, però sobretot hi ha 3 activitats que són determinants perquè un país avanci, progressi. Són els països que tenen bons mestres i professors, són països que tenen bons empresaris, parèntesi, no utilitzo l'eufemisme emprenedor, emprenedor és complementari d'empresari, però sovint s'utilitza com a eufemisme per no dir empresari o empresària, tanco parèntesi. Països que tenen bons mestres i professors, països que tenen bons empresaris i països que tenen bons servidors públics. Si aquest triangle virtuós està garantit, aquests països són capaços de projectar-se en el futur amb una força extraordinària. Bons professors i bons mestres, i en aquests moments és imprescindible a Catalunya. Parlem sempre de l'exemple de Finlàndia. A Finlàndia, els mestres, els professors, tenen un nivell de reconeixement per part de la ciutadania de primer ordre, perquè són concebuts com els dipositaris del Sant Grial, i utilitzo amb aquests termes molt gràfics, el Sant Grial de la continuïtat de la nació, no només uns coneixements concrets, sinó dels millors valors de la nació. Per tant, en aquests moments que hi ha una certa sotsobra, que en l'àmbit de l'educació aquest és un país que està patint, hem de ser capaços de tornar a recuperar aquesta confiança amb homes i dones que cada dia són els nostres centres educatius garantint justament això. Bons empresaris, i aquí a Sant Cugat es demostra d'una manera molt palpable, amb l'acte d'avui, que és empresaris no només que siguin capaços de defensar un projecte concret, sinó de parlar d'un nosaltres poderosíssim. Sant Cugat empresarial, sobretot, declina de manera sublim la primera persona del plural. Aquest nosaltres, que és Sant Cugat, i també per projecció Catalunya. En nom de la institució dipositària de la sobirania nacional de Catalunya, del Parlament, els ho vull agrair. Vull agrair l'actitud de Sant Cugat empresarial, aquest capteniment desbordantment positiu. I el tercer vèrtex són bons servidors públics. I també deixin-me posar en valor l'actitud dels alcaldes i les alcaldesses de Sant Cugat del Vallès, des d'aquesta perspectiva. Si a Sant Cugat vostès han estat capaços de construir aquest ecosistema, no ha estat per atzar còsmic. Podia haver passat a d'altres municipis. És a dir, que Viva s'expressi en aquests termes i que es presenti Sant Cugat com un dels pols d'innovació del país no és per casualitat, perquè aquesta col·laboració público-privada, aquesta capacitat des d'allò públic de veure quina mena de ciutat volien que fos Sant Cugat, ha permès que aquí s'implantessin empreses d'altíssim valor afegit. I això no és casualitat. Quan hi ha una bona planificació territorial, quan hi ha un bon urbanisme, quan hi ha actitud, som capaços col·lectivament de generar entorns tan extraordinàriament competitius com Sant Cugat del Vallès i aprofitar les oportunitats. Vaig tenir el privilegi de ser conseller de Territori i Sostenibilitat. Abans se'n deia Departament de Política Territorial i Obres Públiques. Política territorial volia dir entendre com planifiques i l'obra pública com executes allò que planifiques. A Sant Cugat s'ha planificat molt bé i a Sant Cugat s'han aprofitat també les oportunitats. Entendre determinades infraestructures que eren cabdals, que eren estratègiques, entendre la potència que havia de tenir la B30
i que a l'entorn de la B30 hi havien de passar coses, on tindre un element desequilibrant per a Sant Cugat, per a Rubí, per a Terrassa, per Viladecavalls, que no va ser fàcil, que és l'eix de l'E9, els túnels a Vallvidrera, l'autopista Terrassa-Manresa. Seria impossible entendre aquesta part del Vallès sense aquesta visió. Es van saber aprofitar les oportunitats i això, en darrera instància, és cabdal. Amb una visió compartida dels ajuntaments, de la societat civil, del món empresarial, això és el que, sens dubte, marca la diferència. Ara fa 20 anys, amb aquesta idea de les palanques que mouen el món, Sant Cugat, com Catalunya, estava expectant de quins eren els canvis de paradigma. N'hi havia 3, com a mínim. Passar d'allò tangible a allò intangible, d'allò que es manufactura directament a la potència que té el talent i la innovació des d'aquesta perspectiva, i Sant Cugat ha excel·lit. Passar d'allò analògic a allò digital, i ha anat tan ràpid que quan parlem d'allò digital incorporem un nou factor radicalment disruptiu que és la intel·ligència artificial i passar d'allò lineal a allò circular. Recordo que l'any 2003 Catalunya va aprovar la llei de residus, la segona llei de residus, però en aquells moments encara no parlàvem d'economia circular. I en aquests moments, evidentment, no només parlem d'economia circular, sinó que entenem que també hi ha un altre gran repte que tenim i que hem de plantejar col·lectivament, que és la resiliència climàtica, la lluita contra el canvi climàtic. Tots aquells que han estat reconeguts avui aquí a Sant Cugat responen justament en aquests elements, de saber entendre quines són aquestes palanques que mouen el món. Quan nosaltres tenim aquesta actitud insubornablement positiva, audaç, profundament constructiva, com a país som simplement imparables. Aquest és l'homenatge col·lectiu que avui fem en aquest acte d'aniversari del 20è aniversari de Sant Cugat Empresarial. Per tant, confiança, molta determinació i, si m'ho permeten, molta autoestima. Rebel·lem-nos contra els profetes de la decadència, de l'apocalipsi, aquesta obsessió en fer-nos veure allò que no som. Que Catalunya té molts problemes, segur, però l'actitud hi és. El que necessitem són més eines, i vaig acabant, perquè si no la Gina i el Jofre em renyaran. Esperem que no sigui la Gina ventríloqua, perquè si no, malament. No, però necessitem més poder polític. L'últim parèntesi. Necessitem que el poder polític que gestionem nosaltres estigui més ben orientat. Durant massa temps hem concebut procediments administratius a Europa i a Catalunya, concebuts des de la desconfiança amb el que emprèn, amb la desconfiança amb aquells que prenen iniciatives, ja sigui en l'àmbit empresarial o en l'àmbit social. Ho hem de capgirar. El país necessita que totes les energies que té, que són extraordinàries, tot el talent, tota la cultura de l'esforç es pugui desplegar en plenitud i, per tant, hem de fer una sacsejada molt intensa per tal d'adequar les nostres normes, les nostres lleis, i ens interpel·lem directament com a Parlament, perquè tota aquesta energia pugui sortir amb contundència. Tanco el parèntesi. Per si algú es pensava que l'obro i no el tanco, efectivament. I la penúltima cosa, perquè és allò que vas dient que vas acabant, no acabes i és empipador quan passen aquestes coses, no? Que és poder polític. Catalunya necessita més poder polític, necessita sobirania perquè té projecte. Si Catalunya fos un país anodí, perdonin, una nació mediocre, el fet de tenir poder polític o no tenir-ne, el fet de tenir sobirania o no tenir-ne, seria rellevant. Però Catalunya és una nació lluminosa que té projecte i aquí a Sant Cugat ho estem acreditant de manera fefaent. I no hi ha res més injust que aquells que tenen projecte se'ls amputin les ales per poder desplegar en plenitud aquest projecte. L'alcalde de Sant Cugat hi ha fet referència. El tema del dèficit fiscal no és cap broma. Només 2 dades. L'última valoració que se n'ha fet
que s'ha publicat, perquè recordo, i torno a citar Toni Abat, sembla que estigui enamorat d'aquest home, però no, recordo en un acte que deia hi ha dos grans secrets a la humanitat, que és la fórmula de la Coca-Cola i les balances fiscals. Costa molt de saber quines són les balances fiscals. Les dades són antigues, són 21.000 milions d'euros. És molt o és poc? L'altre dia escoltava el governador de Califòrnia, es diu Newsom, recordin aquest nom perquè és una persona de referència, que defensa un relat molt potent, explicava no en termes de dèficit fiscal, sinó d'orgull de la contribució de Califòrnia, la 5a economia del món a la Unió, als Estats Units. I deia, és que Califòrnia és molt important per als Estats Units, perquè aporta, jo vaig quedar sorprès d'aquesta dada, aporta 88.000 milions de dòlars cada any a la Unió, que són uns 78.000, 79.000 milions d'euros. Califòrnia, a la Unió, als Estats Units. Catalunya, 21.000 milions d'euros recurrents any rere any. S'imaginen que retalléssim de manera molt considerable, i aquest ha de ser el gran acord que hem de ser capaços d'assolir com a país, aquest dèficit fiscal, poder polític per poder continuar projectant-nos en plenitud, per generar riquesa i distribuir-la adequadament, per garantir la nació de la justícia social. I acabo, i he decidit acabar sempre de la mateixa manera, que és recordant una persona excepcional que uns quants aquí vam tenir la possibilitat de conèixer directament i de compartir escó amb ella en el Parlament de Catalunya. M'adreço de manera molt especial a Jordi Turull i al president Artur Mas. Els parlo de Muriel Casals, la que va ser presidenta de l'Òmnium Cultural. Utilitzo un adjectiu que el repeteixo també, però m'agrada molt, que és una dona lluminosa. Muriel Casals ens emocionava i té una frase d'aquelles que crec que ja és patrimoni del conjunt de la nació i que respon molt al batec que hem viscut avui aquí a Sant Cugat. Muriel Casals deia: no som aquí per buscar un somni, nosaltres som el somni. Quan una nació és capaç de declinar-se en aquests termes, és una nació simplement imparable. Gràcies, Sant Cugat Empresarial, visca Sant Cugat i visca Catalunya. Bé, doncs, estem a punt d'acabar aquesta gala dels 20 anys de celebració de Sant Cugat Empresarial. Volem aprofitar aquest moment per donar les gràcies als nostres patrocinadors, sponsors, corporate VIPs, corporate partners, els media partners i empreses que ens han donat suport no només aquesta nit per fer-ho possible, sinó al llarg dels últims mesos. Però de manera molt especial, i no només per ser el nostre patrocinador principal, sinó per la setmana i mesos que estan vivint i amb ganes que tot acabi com ha d'acabar, un agraïment i un reconeixement embolcallada d'una abraçada molt especial als nostres amics de Banc Sabadell. Moltíssimes gràcies. Un petit missatge de servei. Ara aquesta gala la culminarà la tercera i última peça que ens interpretaran els músics de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat. Quan acabi, demanem als 6 distingits, a les 6 empreses i també a la menció especial a la trajectòria, juntament amb totes les autoritats que avui han parlat i la Junta Directiva de Sant Cugat Empresarial, que quan acabi aquesta peça musical que pugin aquí a fer una fotografia de família de recordatori d'aquest acte. I la resta podrem anar al hall a degustar un sopar relacional. Oi? Disculpeu pel lapsus d'abans. Jo tampoc sóc perfecta. Ja. Veus, Jofre, en això surts guanyant tu. Amb què? Jo mai podré degustar un pica-pica ni brindar amb un bon cava de la terra. Amb això, ser un ésser humà té alguns avantatges. Per cert, ja que hi som, després farem el sopar relacional i quan sortim, estem a 7 d'octubre, hem entrat que eren 6:45 les 7 i després seran 9:45 les 10. Fa molt fred a fora, ara? A fora fa 18 graus. Jo no tinc ni fred ni calor, però us recomano que us poseu una rebequeta. Una rebequeta?
Si la intel·ligència artificial sap dir rebequeta, no està tot perdut. No està tot perdut. Gràcies, Gina, i fins la pròxima. Bona nit, Jofre, i bona nit a tothom. Ha sigut un plaer que acabeu de gaudir la vetllada. Ara, i per posar el punt final en aquesta gala... Sí. Esteu aplaudint un software, vosaltres mateixos. Però vaja, endavant. Ara, i per posar final a la gala, com dèiem, els músics de la Simfònica de Sant Cugat ens interpretaran Recórdame, de Joe Henderson. Ha estat un plaer acompanyar-vos aquesta nit. Moltíssimes gràcies per fer-nos companyia mútuament i moltíssimes gràcies sobretot a Sant Cugat Empresarial per haver confiat no només la conducció sinó la direcció d'aquesta cerimònia, que ha portat molta feina, ha estat un repte increïble, però sobretot ha estat un plaer i un orgull de la ciutat que m'estimo. Moltíssimes gràcies, Sant Cugat Empresarial. Res més. Fins d'aquí 20 anys, si no ens veiem abans aquí a Sant Cugat Empresarial. Us deixo amb la Simfònica Sant Cugat.